El Servei de Biblioteca i Documentació és un centre de recursos per l'aprenentatge, la docència i la investigació obert a la comunitat universitària i a tota la societat. Les biblioteques de la Universitat de Lleida ofereixen un servei de qualitat gràcies a uns espais orientats a afavorir l'aprenentatge i el treball en equip amb professionals qualificats, recursos tecnològics i d'informació i serveis adaptats a les teues necessitats. Sempre que hem hagut de fer un treball en grup, hem reservat un espai de treball a la biblioteca. També hi ha espai de treball individual si el que necessita és treballar amb tranquil·litat i concentració. El catàleg és un buscador on puc trobar els llibres, pel·lícules i revistes de la biblioteca. En ell puc consultar tots els llibres que em recomanen a classe i així saben quina biblioteca es troben i també si els puc consultar o agafar en préstec. A mi, els llibres que m'interessen els agafo des del taulell de la biblioteca o amb la màquina d'autoprèstec i els puc retornar a qualsevol biblioteca. I si necessites un llibre que no es troba a la UDL, el pots demanar a qualsevol universitat catalana de forma gratuïta i en 3 o 4 dies el tens aquí. Sabeu que podeu imprimir en qualsevol lloc de les biblioteques els apunts que teniu? Podeu imprimir en blanc i negre, en color, a doble cara, i ho podeu fer des dels ordenadors de la biblioteca, des dels portàtils, les tablets o fins i tot des de casa. Un consell, podeu preguntar a qualsevol de les bibliotecàries, us recomano, perquè elles són les que saben de tot. Així que no dubteu, no tingueu vergonya, pregunteu. No us deixeu el carnet a casa perquè us serveix per agafar llibres, per les impressores i per tot. I recorda que a la biblioteca, a més de llibres, pots agafar en préstec ordinadors portàtils i tablets. No t'oblidis de que pots demanar llibres d'altres universitats catalanes.